El dimarts 9 d'abril passat, la Comissió de Transports i Mobilitat del Congrés dels Diputats aprovava una proposta promoguda pel PP per tal que l'estació ferroviària de Barcelona-Sants canviï el seu nom tot afegint-hi el de Montserrat Cavaller. Ara tot depèn de l'aprovació definitiva del govern espanyol. Una mostra més del colonialisme encobert que patim i de la nostra migrada i controlada autonomia, que no ens permet ni decidir el nom d'una estació de tren. A més, però, Montserrat Cavaller, l'espanyola universal a Sants, on va néixer i viure Núria Feliu, Montserrat Cavaller ha estat, sens dubte, una de les veus més impressionants del bel canto i una de les més grans sopranos d'òpera de la segona meitat del segle XX. Ha estat una espanyola universal. Sí, una espanyola universal, espanyola de cap a peus i en el sentit més espanyol de la paraula. El 2008 va signar el tristament conegut Manifiesto por la Lengua Común, que posteriorment va rebre el suport de Ciudadanos, PP, l'ABC, La Razón i molts altres. En una entrevista a Europa Press va afirmar que Catalunya s'obligava a aprendre el català i deia: veig tensió a Catalunya. Va expressar la seva espanyolitat en multitud d'ocasions. Una de les més destacades va ser el 2013, en relació a la via catalana que havia organitzat l'ANC. Va manifestar el seu rebuig a la via amb frases com: les cadenes humanes són per separar, les cadenes poden ser de ferro, d'or, de plata, però han de ser bones cadenes, no han de ser cadenes que separin i humiliïn. I després de l'èxit que havia tingut la via, va manifestar: s'han trobat 1,5 milió de persones. I on eren els altres 7 milions de catalans? En canvi, Núria Feliu, la sancenca universal, la catalana universal, li agradava que l'anomenessin cantatriu perquè va deixar l'empremta en camps com el teatre, la cançó, el cinema, la ràdio, la televisió, la poesia. Durant 50 anys de professió va interpretar cançons d'una gran diversitat d'estils i de ritmes, i sempre en català. Més de 500 versions que van des del jazz al swing, passant pel bolero, el couplet, la sardana, la cançó popular catalana o la música de cinema, amb 42 discos publicats. A banda dels seus mèrits professionals, que són molts, Núria Feliu va ser una dona compromesa amb el seu temps, amb la llengua catalana i amb els països catalans. El seu nom sempre va estar lligat a la reivindicació de la música viva, la música popular, als moviments de barri i a la lluita antifranquista. La seva aportació a la normalització de la llengua catalana ha estat fonamental i decisiva. No va tenir mai un no per ningú i la seva presència arreu dels països catalans en qualsevol acte per la defensa i la difusió de la nostra llengua i cultura va ser sempre constant. 50 anys d'extraordinària carrera musical, 50 anys al peu del canó defensant la llengua i el país, 81 anys a Sants exercint de sancenca. La Núria sempre responia, la Núria sempre hi era, la Núria sempre hi va ser en la lluita per la llengua, pel país, per la nació completa, per la independència. Sempre, sempre. Montserrat Cavaller, nom a l'estació de Sants, si us plau.